Tu, Mateu, el cobrador d'impostos, segueix-me. Per què el vostre mestre menja amb els cobradors d'impostos i els pecadors? El metge no el necessiten els qui estan sants, sinó els qui estan malalts. No he vingut a cridar els justos a convertir-se, sinó els pecadors. Pere i Andreu, Jaume i Joan, Felip i Bartomeu, Tomàs i Mateu, Jaume, fill d'Alfeu, Simó el Zelós, Tadeu i Judas Iscariot. Vosaltres 12 sereu anomenats apòstols. D'ara en endavant us estareu amb mi. Jo us enviaré a predicar i us donaré el poder de guarir malalties i xacres de tota mena.